bocadillo, son un bocadillo. ¡El chavalote! I per acomiadar-nos, festa, amb jocs i cançons. I amb caigudes. Per ballar que no quedi. Que hi hagi una cohesió en tot el grup de jovent i intentar fer activitats durant l'any, que això un cop hi hagi format el grup suposo que ho aconseguirem, i llavors fer campanya als col·legis i instituts perquè vinguin encara més jovent. Tot el que comença, acaba. Tot es deixa com es troba. Pipi. Hi ha un bon al llenço, eh? Sí, sí, jo també. No, Has filmat quan jo frego. Després aquest tros. La ben maca, eh? Perquè és un bon lloc per fer moltes amistats, conèixer moltíssima gent i a part d'això que me vull dedicar a fer una carrera d'educació especial o treballar amb gent gran i aquí també és per anar provant i anar mirant a veure si m'acaba. Actualment te sents molt bé perquè veus que hi ha gent que està molt necessitada i el que passa és que és molt difícil d'explicar quan te pregunten què hi vens a fer. Un any més, l'organització ha estat perfecta. Els autocars a punt. Ara aquesta me la dones, quan hagi agafat la... Això, va posar l'any passat. Què
que para mí es una experiencia muy interesante, es maravilloso porque se recibe más, se comparte mucho con todos los enfermos, con los peregrinos, con el equipo con el que se trabaja y más que lo que uno puede dar, recibe de ellos y bueno, se va uno de aquí con grandes satisfacciones y esperando pues a que llegue la próxima peregrinación, esperando que se haga corto el tiempo para poder volvernos a encontrar aquí nuevamente. Això és el que tothom vol, que arribi la propera peregrinació. És de lloar la tasca dels animadors dels autocars. Tú serás el bien de mi alma, tú serás el pájaro lindo que alegre canta por las mañanas. Nostre portament, Jesús. Los que mira a ver quién. I bueno, la meva tasca simplement és arreplegar tots els infants que venen a la peregrinació per tal doncs, de fer que facin una mica de tasca de tot, tant sales com una mica d'esplanada, també portem la coral, també canten i llavors així doncs, mira, és una mica crear vocacions perquè a la llarga, quan ells siguin més grans, puguin triar la tasca que vulguin. Falten poques hores perquè acabem el nostre peregrinatge a Lourdes, el retorn cap a casa. Particularment estic molt content perquè la cosa ha anat bastant bé, més que bastant bé, molt bé, i s'ha portat a terme gràcies a la col·laboració desinteressada voluntàriament. Hem fet tots un servei desinteressat amb el nostre amic malalt i gràcies a tota aquesta gent, tota aquesta col·laboració voluntària es pot portar a terme aquesta peregrinació. Molta gent, durant molts anys, plegats, junta, doncs hem estat treballant per portar-ho a terme i penso que podem estar molt agraïts perquè si no, sense ells seria impossible fer aquesta peregrinació. I ja estem a casa.